Avui parlem amb un home que parla clar com pocs, des de l'erudició. El seu últim exercici és una mirada a la història per saber de quins mals patim en matèria de trens, de carreteres, d'autopistes, d'aeroports, etc., en matèria d'infraestructures. I el resultat et deixa perplex. Avui parlem amb Germà Bel, que és catedràtic d'Economia de la Universitat de Barcelona. Gràcies i benvingut una vegada més. Hola, un plaer, una vegada més. Senyor Bel, el secret de tot plegat és això que està a la mateixa portada, no? Una sínia. Una sínia... Amb això ja no cal llegir-se el llibre, perquè la metàfora és clara. Millor si algunes pàgines de dins també les miren, però bàsicament la metàfora és clara. Una sínia, que és un estri molt comú a les Terres de l'Ebre, la meva terra, és el que s'utilitza per regar, per treure aigua dels pous. I una sínia és un artefacte en el qual tot gira entorn a un punt, que és el centre. I la política de transports d'Espanya porta 290 anys, des del 23 d'abril del 1720, fomentant que tot gire alrededor d'un punt que és el centre, que és Madrid. Per això la sínia és la metàfora de la política de transports. El que no tenim del tot clar és qui són els ases, qui són els burros que la fan girar. Home, si per això val la pena llegir el llibre. El llibre, que es diu Espanya, capital, París, és una provocació, però vostè ho documenta, això. De fet, diu que sempre hi ha hagut la intenció de fer de Madrid un París a Espanya. I que s'ha aconseguit, diu. Sí, jo és que no crec exactament que sigui una provocació, perquè seria una provocació si el llibre parlés de Carla Bruni, no? O de Sarkozy, però de fet el llibre el que parla, o la interpretació a la que s'arriba, és un llibre fet per intentar entendre... Deixa'm dir, un ganxo, doncs. És un ganxo, probablement sí, no? És que la primera vegada que vaig parlar amb l'editor i vam parlar de ficar un títol del tipus Mercat transversal a estat radial, me va dir que això no. Llavors, la idea és que per entendre, este llibre està fet per entendre perquè les polítiques de les darreres dècades a Espanya, en aeroports, ferrocarrils, carreteres, són tan diferents de la resta del món desenvolupat. Per entendre això, una de les coses que a vegades serveix és ficar la llum de la història, la perspectiva de la història, per veure si hi ha un patró de fons, si hi ha alguna regularitat. I una de les interpretacions a la que arriba el llibre és que realment al segle XVIII, després de la Guerra de Successió, se formula un projecte que tenia molta lògica que es formulés, que era fer una Espanya com França, que era el país més exitós a l'època i era el país dels que havien guanyat la Guerra de Successió, en una capital, Madrid, com París, que era la capital més exitosa d'Europa del moment i era la capital d'on havien vingut els que van guanyar la Guerra de Successió. Per tant, fer una Espanya com França en un Madrid com París és el que dona joc a Espanya, capital, París. Perquè primer vostè diu era una seu administrativa, després la seu de la cort i per tant del poder polític, i ara ja finalment han aconseguit que sigui una seu econòmica, no? I això en els últims anys, de la transició cap aquí. Madrid és la corona de la monarquia hispànica, que estava composada per la corona de Castella i Navarra i per la corona d'Aragó, no té una seu permanent, era una seu itinerant, fins al 1561, que es designa Madrid com a seu, i que excepte en 5 anys que va estar després a Valladolid ja queda com a seu permanent. Però llavors era una seu bàsicament de tipus administratiu, bàsicament només afectava la corona de Castella, perquè la monarquia tenia un control polític molt reduït sobre la corona d'Aragó, que tenia sobirania tributària, sobirania militar, etc. Després de la Guerra de Successió passa a ser allò del 1714, Del 1714, del 1702 al 1714, passa a ser una capital política. Per què? Perquè la corona de Castella agarra control polític de tota Espanya. Per tant, Madrid passa de capital administrativa, simplement administrativa, a capital política, més a més que administrativa. Però durant segles les capitalitats econòmiques a Espanya han estat més diverses i particularment Barcelona i Catalunya han exercit un paper important. Segurament en algun moment de final del segle passat, de final del segle XX, entorn a la dècada dels 90, Madrid assoleix també l'estatus de capital econòmica per capacitat de creació de riquesa, per concentració de poder econòmic, concentració de poder audiovisual, hi ha molts elements. I en aquell moment, quan s'ajunta la condició de capital administrativa, amb capital política, amb capital econòmica, es deu una mena de capital total. Una mena de capital total que dins d'Espanya faria el paper que París fa a França
salvant les diferències entre Espanya i França. Tot i que després llegirem a l'epíleg, sembla ser que ha anat més lluny Madrid en la seva centralitat que París, fins i tot, perquè quan es planeja el TGV, la idea és, el TGV o l'AVE, és unir totes les capitals de província amb Madrid. Ja veurem el tema del TGV, però és molt interessant l'exercici històric que vostè fa en forma de mapes, que és quan es veu més clar, segurament, no? Que és, si ho vol explicar vostè mateix, un mapa que veurem ara, del segle XVI, 1500 i tants, com eren els camins i les carreteretes que hi havia en aquella Espanya del segle XVI, que encara no tenia el concepte radial, sinó que venien heretats dels romans, no? Més concepte de xarxa de malla, no? I ho podem veure de seguida, perquè és interessant veure com en menys de 2... Sí. Este mapa el que ve a dibuixar és els itineraris més freqüentats per viatgers a mitjans del segle XVI. I és un mapa d'itineraris molt semblant al que hi havia a l'època dels romans, i els romans tenien un sistema en què els itineraris els feia el comerç. I normalment el comerç, l'activitat econòmica, era el que donava la importància a les vies. I este mapa, que és el mapa que reben els Borbons, com si diguéssim, són els itineraris més freqüentats, el que ve és a retratar que a la part de dalt de Castella i Lleó, entre Burgos i Valladolid, entre Barcelona i València, i a la part de baix Andalusia, hi ha diferents gruixos de comunicacions, i després també n'hi ha al mig que és on se cruzen. I este mapa és el mapa que rep la monarquia borbònica, que és com un enjam, en diferents itineraris suportats pel comerç. I després veiem el 1720... El 23 d'abril del 1720 se fa un reglament, i este reglament defineix una sèrie d'itineraris com a itineraris del rei, carreres del rei. Se deia carreres perquè anaven els carros de cavalls. I quina és la característica d'aquest nou mapa? La característica d'aquest nou mapa és que té bàsicament 8 carreres del rei, que després deriven a 6, ara ho farem el comentari, i aquestes carreres del rei no estan basades en el comerç, sinó estan basades en la decisió de Felip V per organitzar, a la ressemblança de l'administració francesa, com havia de ser les vies que havien d'enviar ordres als territoris i rebre informació dels territoris. Tot surt de Madrid. És el control polític. La carretera de Barcelona, la carretera de la Corunya, la carretera de Cádiz... El control polític necessita enviar ordres i rebre informació, pel qual és fonamental els sistemes de correus. I això és el que s'intenta fer. La cosa és bonica no és descriptiva, perquè en el mapa d'abans, si recordem, eren itineraris basats en l'activitat econòmica, és a dir, al final eren els municipis els que havien de pagar les carreteres, eren els municipis els que havien de pagar les reparacions, i per això donava aquella mena d'enjams que comentàvem. Clar, quan els Borbons, quan Felip V fa el mapa nou, lo defineix en el reglament, els municipis no ho paguen, perquè el comerç no s'estructurava per allí. I llavors, 27 anys després, el 1747, necessiten fer una cèdula real que diu, bueno, a partir d'ara, i per primera vegada des dels romans, el tresor de la corona, el que avui en dia en diríem pressupost general de l'Estat, pot pagar les carreres del rei. I el 1761, Carles III fa el pla de fomento, i diu, el pressupost de la corona, el tresor de la corona, pagarà les 6 carreres radials, que són les 6 radials de sempre, que pareixia que havien sortit de forma espontània. Doncs el pla de fomento de Carles III el que fa és aprovar pressupost per pagar les 6 carreteres radials, i la resta les havien de pagar els interessats. I este és el patró de fons de la política d'infraestructures a Espanya. Una llei que articula, des del 1720, una llei que articula les comunicacions convergint a Madrid, algun instrument legal que hi deixa pagar pel pressupost, i un pla d'execució, un pla de foment que concentra el finançament del pressupost a les connexions radials.